podcast En Cultura, el primer podcast de l'Orfeó Lleidatà. Amb nosaltres avui tenim el David Lesan, que és tècnic de joventut del Consell Comarcal del Segrià. David, benvingut. Hola, molt bones. Com estàs? Bé, molt bé, amb moltes ganes. La teva feina, tot i que treballes al Consell Comarcal del Segrià, estàs també molt especialitzat en música, no? En l'escena de ponent de bandes musicals, d'agrupacions, d'artistes. Explica'ns una mica la teva feina. Bueno, com a tal, el Jove Segrià és un servei de joventut on treballem temes d'informació, assessorament, orientació. El que passa és que dintre dels eixos que implica aquesta feina hi ha una vessant molt encaminada cap al món de la cultura, concretament la creació, la producció musical, i molt adreçada, diguéssim, a com els nous talents emergents, el seguiment de bandes, les que estan apareixent, les que se reformulen, les que desapareixen, etc. I una miqueteta la nostra feina és estar al dia d'aquestes formacions, poder fer el seguiment, saber qui són, informar-los de processos d'ajudes, de beques, de concursos, de premis, i a través també d'ells i d'elles mateixes fer una miqueteta tota la part, diguéssim, sobretot de visibilització d'aquestes bandes, tant el que seria demarcació d'aquí de Lleida com també cap a fora. Tenim un petit servei una miqueteta també que va amb la línia de l'acompanyament, en funció en quin moment està la banda, cap a on els pots orientar, etc. I tenim un parell de projectes específics, que són, considero jo, bastant potents, per contribuir, diguéssim, amb aquesta difusió, divulgació, visibilització d'aquestes bandes, acompanyament, etc. I un d'aquests projectes pot ser que sigui l'Estrats? Sí. Explica'ns en què consisteix, perquè fa uns anys que va començar i és molt xulo. Sí. Bueno, és curiós perquè sí que últimament la gent ens coneix molt pel concepte aquest d'acompanyament a bandes, pel projecte Estrats com a tal, però és un projecte molt curiós perquè realment la idea original la va tindre com a tal el Tole Torelli, guitarra de la família Torelli, entre molts altres projectes, que a través d'una reunió de l'escena aquesta musical, algú li va parlar de «Hosti, si vols moure coses a nivell de música, parla amb el David Lesan del Jove Segrià». I sí, va enviar un WhatsApp, ens vam trucar i va dir «Tinc aquesta idea, el fet de fer un CD recopilatori de caràcter anual, amb bandes, diguéssim, més noves, altres més emergents, però també bandes consolidades que poguessin donar com força, diguéssim, amb aquest CD recopilatori que es diu Estrats com a tal, sons de ponent, i una miqueteta el projecte inicial o la idea inicial surt d'aquí, amb el Tole ja ens coneixem i ens fiquem a treballar en una primera edició que va ser l'any 2019, de obrir la convocatòria, les bandes et presenten, diguéssim, les seves creacions, ha d'haver un procés de selecció, el CD mola perquè en acabat tens algo físic que pots repartir, que pots difondre, que pots divulgar, però té les limitacions de que segons el minutatge dels temes caben 20 o 22 cançons, etc. El primer Estrats va ser el 2019, el següent 2020, el 2021 vam fer un doble format recopilatori perquè es van presentar unes 80 i pico formacions, amb un nivell molt bèstia, i quan ho vam escoltar vam dir amb un CD aquí hem de fer molt cribatge, no? I va ser aquesta peculiaritat el 2021, que és un doble CD. 22 vam fer parada i el 23, és a dir, aquest mateix any, han fet la presentació del quart volum. Aquesta tardor ha sigut, no? Sí, correcte. Relativament poc. Si no recordo malament, va ser cap a finals de setembre, sí, finals de setembre, perquè va sortir també tenim una petita col·laboració amb la gent d'Enderrock, i el número de la revista de setembre, que la portada la protagonitzava Sexeni, dintre hi havia també un especial de les Terres de Ponent, explicant Estrats, totes les formacions que hi ha hagut, etc. I de moment és un projecte que n'estem molt orgullosos i orgulloses, que està funcionant molt bé, que ens està donant molta visibilitat, que és extremadament útil en aquest sentit i que la idea és continuar-lo. I la rebuda del públic també suposo que ha estat molt positiva. Sí, jo penso que ha ajudat bastant a... L'objectiu principal era visibilitzar l'escena d'aquí de Terres de Ponent, i això penso que és un objectiu que s'ha aconseguit. Després també el fet de fer xarxa, és a dir, hi ha un seguit d'espais i de projectes a Lleida que estan treballant amb la línia de posar en coneixement unes bandes de les altres. Jo me'n recordo el primer any del 2019 d'Estrats que moltes bandes dient
hòstia, jo no tenia ni idea que hi havia aquest grup, no? I vull dir, potser estàs... Aquesta comunitat, Sí. i ara s'ha materialitzat, no, diguéssim. Sí, jo penso que és l'altre gran logro d'Estrats com a tal, i després també perquè sempre ens trenquem molt el coco de que pensem que aquestes formacions s'han de conèixer al que seria aquí Lleida, però que s'han de donar a conèixer cap a fora. Llavors, hem establert diferents espais com de punts de trobada, amb Ment de Rock, per exemple, Amicat, segells discogràfics, mànagers, promotors, promotores, i això també ha ajudat a que hi hagi com aquest moment de punt d'atenció cap a què està passant a l'escena musical de Terres de Ponent. I molt, la veritat és que molt guai. I com diries que ha evolucionat aquesta escena musical de Terres de Ponent al llarg dels anys? Perquè tu ja fa temps que hi estàs posat. Quina valoració en faries? Bueno, jo suposo que el fet que estiguem parlant del que estem parlant ara mateix o que hi ha aquest focus és perquè durant molts anys s'ha treballat molt bé. Potser s'està treballant una miqueteta tothom de cara endintre. La pandèmia va ser una putada, per dir-ho així, però va sortir un munt de projectes i de col·laboracions que també ens va anar molt bé en aquest sentit. Després hi ha aquesta voluntat per part de les bandes de col·laborar, d'ajudar-se, d'escoltar això que he fet, mira això altre. Després hi ha elements com també penya com el Pep Saola mateix de Sexani, que combina aquest rol també de productor, que està treballant molt bé, el mateix Vicent Monfà, per exemple, vull dir, per destacar persones. Tots els hem tingut al podcast. Sí. Després també, anys enrere, es deia molt que per treure com creacions de qualitat aquí a Lleida havies d'anar cap a fora. Ara això no cal, és a dir, en els últims anys també hi ha hagut gran varietat d'estudis que s'han professionalitzat moltíssim, des de, potser el Stamenhof, el Víctor Ayuso, però el Terry de Nomad Studio, la gent del Zulo, els UB Tècnics com a tal també. És a dir, hi ha un seguit de gent d'aquí de la terra que està treballant d'una manera impecable i per això surten produccions amb aquesta qualitat. I potser també l'altra part és tot el tema de la promoció de formats de concursos, diguéssim, o de premis. El de l'Orfeó Cases de la Música seria un exemple, però també la gent, diguéssim, del Lleida Music Festival, del Magnífic, penso que estan fent aquesta aposta per amb un cartell posar també aquestes bandes, lo de l'Stellart, tot el tema de la programació que estan fent les sales, diguéssim, d'oci d'aquí de la ciutat, des de Cafè del Teatre, la Boat mateix. Penso que tenen molt aquesta mirada de buscar els encaixos també per aconseguir actuacions per les bandes, que és el que volen, vull dir, actuar. I a part de tota aquesta gent que està posada en el sector, també cal que les institucions o els ajuntaments s'impliquin en desenvolupar, com deia, el sector, les bandes, els artistes, perquè no hagin de marxar a buscar concerts o bolos a altres ciutats. Sí, de fet jo penso que moltes de les iniciatives que estan sortint els últims anys sí que d'alguna manera les administracions públiques hi són, col·laborant econòmicament, amb espais, etc., però estan sortint moltes coses com a iniciativa privada o com a un grup d'amics que volen muntar equips d'esdeveniment, però ens falta aquesta base de programació directament des dels ajuntaments. Ponent, un dels hàndicaps que té és que penso que és el territori de Catalunya amb menys índex de tècnics o tècniques de cultura per habitant. Vull dir, aquest rol no ho tenim, no hi ha el pes pesat aquest de la indústria musical, no hi ha un rol de programador, programadora, booker, mànager, etc. I a sobre costa com fer aquesta aposta per les bandes, diguéssim, d'aquí. L'altre dia que estàvem al programa dels experts a ICAT, que hi havia el Llung Rajol, el Pep, la Joana, etc., el Llung ara mateix ha tret treball nou, per exemple, dir m'està costant més trobar un bolo aquí volguem dir a casa, que no pas a Barcelona. Clar, que un mateix artista faci aquest comentari no parla molt positivament, diguéssim, de la situació en la que es troben. No hauria de ser normal que costi més trobar un bolo a Barna, Girona, Tarragona, que aquí mateix. Llavors aquesta part, aquesta aposta per les contractacions d'aquestes bandes, perquè entrin a formar part de cicles de concerts, perquè entrin a actuar a les festes majors, que és com el top, diguéssim, de les nostres terres, costa de veure, no? I què creus que caldria fer per millorar en aquest sentit? Primer el fet de posar la mirada directament a què tenim al territori. Jo penso que si tenim coses de qualitat aquí no cal anar-les a buscar fora.
Per tant, això seria el primer, és a dir, estar al dia de les formacions que hi ha aquí, dels estils musicals, de l'encaix dintre de la programació d'un cicle de concerts o de la festa major, etc. Això jo penso que és el principal. O si no, utilitzar serveis com el nostre per assessorar-se, no? De dir, escolta, estem muntant això, quines bandes tenim, quins estils, quin no sé què. De fet, amb alguns ajuntaments o propostes més en clau privada, diguéssim, de vegades t'envien un correu electrònic, estem muntant això, parla'ns una mica de l'escena, quines bandes, segons el format... Exacte. I és això el que penso que s'hauria de potenciar com a tal, principalment. Doncs moltes gràcies, David Lessant, tècnic de joventut del Servei Comarcal del Segrià, per ser avui aquí amb nosaltres. Vosaltres, els que ens escolteu o veieu des de casa, ja sabeu el que heu de fer. Esteu atents a l'Spotify i al YouTube de l'Orfeó, perquè ben aviat tornarem amb més convidats i més temes que donaran molt per parlar. Fins aviat!